i ens va explicar que hi havia hagut un canvi de criteri, però no sabíem més informació i ens sembla que és ara i no al moment de decrets que s'ha de dir. I nosaltres podíem demanar el perquè del canvi de criteri, si no es donarà cap més subvenció a la televisió i si sempre serà considerat un contracte de servei, què implica això i per quina quantitat serà l'adjudicació. En fi, una sèrie de coses que ens sembla, primer, si no cal que ho hem de dir aquí, més que en la part de decrets. Si l'import que rebrà el 2021 serà el mateix que el 2020 i per quina quantitat serà l'adjudicació. És perquè això constava en l'acte i ens sembla que va en aquest punt. Em sap greu, senyor Granades, però és que no la tinc aquesta informació en aquest moment. Si m'ho hagués dit, l'hi hauria preparat, però no... vull dir, sé que l'Anna Diago el va telefonar per aclarir-li, però jo no vaig participar en la tramesa d'informació. Sí, perdoni, senyor alcalde, però com que això és per demanar una mica més d'informació, ens sembla que s'ha de dir aquí. I què demana exactament? Si es donarà cap més subvenció a la televisió, si serà considerat un contracte de servei, què implica això, si és que serà un contracte de servei, i per quina quantitat serà l'adjudicació. I a més, si aquest 2021 l'import serà el mateix que per al 2020. Ja sé que segurament avui, que no té ara en aquests moments la informació, però és perquè consti i si pot ser més endavant ens la facin arribar. Gràcies. D'acord.